Bon dia, la Núria, la Gemma i jo us mostrarem què fer davant d'una situació d'emergència. Anem a donar una volta? Sí, anem. Davant d'un ennegament, el primer que hi ha que fer és animar la persona a tossir. En cas de que la persona no pugui extreure el cos tossint, el que farem serà donar-li 5 cops a l'esquena entre els omoplats. Seguidament realitzem la maniobra de Heimlich, que consisteix en posar el puny en la boca de l'estómac i la mà damunt pressionant 5 vegades perquè el cos surti. No ens preocupem, tengo una marrillada. És millor que seguis a terra. Quan una persona es desmaia, hem de comprovar si respira mitjançant la maniobra frente-mentón. Si la persona no respira, comencem a fer 30 compressions i 2 ventilacions. Les compressions han de tenir una profunditat de 5 o 6 centímetres enmig del pit. I a les ventilacions hem de cobrir bé la boca i tapar el nas. Quan la persona comenci a respirar, li farem la posició lateral de seguretat, levantant el braç que es trobi més a prop. I l'altre braç ho posarem en diagonal. La cama que es trobi més lluny la doblegam i finalment posam a la persona de costat. Davant una emergència d'aquest tipus, sempre hi ha que cridar Al 061.